Els alumnes de P4 del Col·legi Jacme Marc van conèixer ahir un nou element al qual potser s'hauran d'anar acostumant. És el boc and roll, un embolcall per dur l'esmorzar o el berenar. És reutilitzable i, per tant, permet reduir l'ús del paper d'alumini i el film transparent, altament contaminants. Per aprendre com s'utilitza aquest embolcall, ahir van fer un taller a classe. Es tracta d'una iniciativa sorgida de la Regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament de Gavà i forma part de les accions contemplades a la campanya A Gavà reduïm els residus. Embolicar entrepans en paper d'alumini o film transparent no és pas ecològic. De fet, contribueix a la contaminació del planeta. Per això, el paper d'alumini i el film transparent podrien passar a la història sent el seu substitut al boc and roll, un peculiar embolcall d'aliments reutilitzable. En total, la Regidoria de Medi Ambient ha distribuït 10.000 boc and roll entre els escolars d'infantil, primària i secundària de la nostra ciutat. En aquest taller, els infants de P4 del Col·legi Jacme Marc estan aprenent a fer-lo servir. Realment s'està utilitzant ja a les escoles que ja portem uns mesos ja amb aquesta campanya. Llavors, la conscienciació que això suposa també a les cases, a totes les llars, i en contacte amb l'escola. Els nens són portadors d'aquest boc and roll que des de casa seva emboliquen l'entrepà que es porten al matí a les escoles. Els envasos i embolcalls d'un sol ús, com les bosses o ampolles de plàstic o les safates de Porexpan, ha estat una de les fraccions dels residus que més ha augmentat de volum durant els darrers anys. Incidir sobre aquest tema ha estat un dels eixos de la campanya A Gavà reduïm residus, de la que forma part aquesta activitat. La distribució dels boc and roll i l'organització d'aquests tallers és una eina de sensibilització que pretén incidir en la necessitat d'aprofitar el mateix envàs cada dia i reduir alhora l'ús d'envasos d'usar i llançar. Els nois i noies de primària, la veritat és que se'ls ha fet ja aquesta intervenció i es veu un nombre important que el fan servir. Potser no hauran estat totes les famílies, però això és una mica el contagi i esperem que a mesura que es vegi que es fa servir d'altres companys, cadascú vagi reclamant a casa que s'utilitzi. El boc and roll és l'invent d'una àvia catalana i del seu net, propietari d'una empresa dedicada a campanyes mediambientals. A més de ser molt econòmic, el boc and roll és reutilitzable, ecològic, higiènic i sostenible. Embolicar els entrepans en paper d'alumini o en film de plàstic genera, encara que no ho sembli, diversos problemes. Uns problemes que van més enllà dels residus que puguin generar, ja que tant el paper d'alumini com el film de plàstic es poden reciclar si els llancem al contenidor groc. Si no es reciclen aquests materials, però, sí que es generen problemes. El paper d'alumini, en cas que arribi al mar, provoca un efecte de recobriment en alguns organismes impedint-ne l'alimentació. Igualment, la fabricació del paper d'alumini genera problemes. L'alumini és un material molt valuós que s'obté de la bauxita. Per fer una tona d'alumini cal entre 4 i 5 tones d'aquest mineral. Aquesta bauxita s'obté als països tropicals i la seva extracció provoca greus impactes ambientals. Les extraccions d'aquest mineral a l'aire lliure generen molts residus i provoquen el deteriorament de rius i aqüífers, una degradació gairebé irreversible del paisatge i es produeixen grans emissions de pols. A més, la seva fabricació genera un alt cost energètic, 3 vegades superior del que es necessita per fabricar l'acer. La indústria de l'alumini està considerada, a més, una indústria molt contaminant. Durant el procés de l'obtenció de l'alumini es produeixen emissions de diòxid de sofre, substància causant de la pluja àcida, de vapors de quitrà i de fluoramina, un gas àcid que és molt perjudicial per a la salut perquè provoca alteracions dels ossos, els ronyons i els cabells. En els països industrialitzats, les despeses de reparació ambiental ja representen un 25% de les despeses totals de la producció de l'alumini. Per aquest motiu, cada vegada és més rendible produir l'alumini a prop del punt d'extracció de la bauxita, és a dir, als països del tercer món, on aquests costos de reparació no existeixen. Pel que fa al film de plàstic, genera també molts problemes tant en la seva fabricació com en els residus si es llencen al medi ambient. El plàstic pot trigar 800 anys a descompondre's a l'aire lliure i fins a 450 anys si és a l'aigua. Durant el procés d'incineració emet dioxines i cianur d'hidrogen i contribueix a l'efecte hivernacle. L'impacte en l'extracció i utilització de les matèries primeres dels plàstics és el mateix que es produeix en la indústria de l'extracció i refinament del petroli. Aquest tipus d'indústria és una de les més contaminants que existeixen.
A més, durant el procés de fabricació dels plàstics, també s'emeten dioxines i cianur d'hidrogen. Així doncs, cal buscar alternatives a l'hora d'embolicar els entrepans i els esmorzars, per tal de generar com menys residus millor i utilitzar materials més ecològics i sostenibles.